Avui hem vingut a Alcalà de Xivert, al Cosebre, a la comarca del Baix Maestrat. Aquí anem a visitar la Cova dels Diablets, però primer anem a fer una parada al Centre d'Interpretació de Santa Llúcia, on ens espera Paula Paredes. Paula és guia i arqueòloga del Centre d'Interpretació i ens parlarà una mica d'aquest entorn natural privilegiat. Bon dia, Paula. Hola, buenos días, ¿qué tal? Què tal? Bienvenida. Bé, ens pots explicar on som i què poden veure els visitants que arriben aquí al centre? El visitante que llega a la cima de Santa Llúcia, además de encontrarse con estas vistas imponentes, la ermita blanca en lo alto de la atalaya, puede ver un espacio en el cual se ubica el Centro de Interpretación Etnológico del Yacimiento de Santa Llúcia. Como ves, la vista es imponente, es una vista de mar y montaña, y a lo largo de la historia ha sido un enclave muy estratégico para todas las ocupaciones que ha habido en la cima de esta montaña. Aquí, desde el mirador de la ermita, tenemos a los pies el yacimiento prehistórico de Santa Lucía. I una vegada han visitat el centre, has dit que el centre d'interpretació es troba dins de la Serra d'Irta. Aleshores, quines altres activitats poden fer els visitants aquí a la serra? Personalmente, desde el Centro de Interpretación de Santa Llúcia, os invitaría a que vinieseis a conocer este paraje natural de la Sierra de Irta y que por medio de una reserva de un fin de semana pues aprovechaseis para visitar estos importantes emplazamientos como son la ermita de Santa Lucía, San Benet, la ermita de San Antonio en el término municipal de Peñíscola, el castillo de Xivert en el término municipal de Alcalá de Xivert o el castillo de Pulpís en Santa Magdalena de Pulpís. Doncs ara que ja coneixem una mica l'entorn, el que anem a fer és visitar la cova. Molt bé, moltes gràcies. A tu. Hasta luego. Adéu. Chao. Ja hem arribat a la cova. Estem a 460 metres sobre el nivell del mar i molt a prop del cim de Campanilles, que és el cim més alt, que està a 573 metres. Des d'aquí tenim una vista impressionant de la vall de l'Estopet i allà al fons veiem el castell de Xivert, que ens trasllada a una altra època, a l'època medieval, una etapa de guerres i de conquestes, però també de grans construccions monumentals que van anar canviant una mica el nostre paisatge. I ara entrarem a la cova on ens esperen Gustavo Aguilella, que és el cap del Servei d'Arqueologia de la Diputació de Castelló, i Didac Roman, que és professor de prehistòria de la Universitat Jaume I. Aquest jaciment es coneix ja des de fa dècades i s'han portat a terme diverses excavacions. Ens pots explicar un poc el seu descobriment i aquestes excavacions que s'han portat a terme? Sí, el jaciment es va descobrir a finals dels anys 80 per part d'uns excursionistes i, lamentablement, posteriorment va ser objecte d'una excavació clandestina que va afectar l'interior de la cova i el jaciment, com a jaciment arqueològic. Alguns d'aquests materials van arribar al Servei d'Arqueologia i van veure que tenien interès i per això vam proposar fer una excavació d'urgència en col·laboració amb l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert, que es va efectuar l'any 1998. De totes maneres, com aquella excavació va ser curta i hi havia moltes qüestions per resoldre, l'any 2020 vam decidir en un equip més ampli, en el que es va incorporar més investigadors, com Didac i Pablo Medina, continuar les investigacions per a tratar de solventar totes les problemàtiques que no havíem resolt en les primeres campanyes, en la primera campanya. I gràcies a aquestes excavacions sabeu que avui teniu una ocupació llarga, diversos moments d'ocupació que va des del Paleolític fins a l'Edat Mitjana. Ens pots parlar un poc d'aquestes ocupacions més recents? Qui vivia aquí, què feien? Sí, efectivament la cova és coneguda per les ocupacions prehistòriques, però tenim elements suficients per a saber que durant l'edat mitjana i moderna va haver freqüentacions o visites o una utilització que no podem establir
molt bé com seria, perquè trobem, per exemple, ceràmiques atornejades d'època andalusina, dels segles XII-XIII, però també hem trobat ceràmiques d'època moderna i algunes monedes, concretament en tenim una que hem pogut datar perquè es conserva bé, que és un diner de billó de la primera meitat del segle XVI, del regnat de Joana i Carles, que són els nets dels reis catòlics. I aleshores teniu aquestes ocupacions històriques, però abans hi ha diverses ocupacions prehistòriques, no? Teniu ocupacions de la prehistòria recent, per exemple, no? Dels primers agricultors i ramaders. Què ens pots dir d'aquest moment històric? Sí, realment les excavacions van començar un poc per aquestes ocupacions de la prehistòria recent, del Neolític i del Calcolític, els períodes que s'anomenen així, no? Concretament el període calcolític sí que el tenim millor documentat perquè es va utilitzar com a cova d'enterrament col·lectiu aproximadament fa uns 4.800 anys per part d'una comunitat que viuria per als voltants, segurament en algun poblat en el Pla, que no hem pogut localitzar, i que aquests enterraments solien acompanyar-los d'una sèrie d'objectes que consideraven valuosos per a ells, que és el que diem l'aixovar funerari, no? I després tenim també ocupacions del Neolític antic, de fa uns 7.000 anys, que possiblement també utilitzaven la cova com a refugi o com a hàbitat, no queda clar del tot. O sigui que no només teniu diverses ocupacions en diversos períodes, sinó que a més l'ocupen en diverses funcions. Efectivament, sabem clarament que durant el Calcolític la utilitzen com a cova d'enterrament col·lectiu, però tenim problemes per a saber si durant el Neolític antic la van utilitzar en la mateixa funcionalitat o bé va ser un lloc d'hàbitat o un amagatall o un lloc en el que emmagatzemaven altres qüestions. És precisament un dels objectius de la nova etapa d'excavacions resoldre aquesta funcionalitat durant el Neolític antic. I abans d'aquests moments del Neolític i Calcolític, tinc entès que també teniu ocupacions més antigues, no? Ja del Paleolític. Didac, ens pots parlar una mica d'aquestes ocupacions paleolítiques, qui eren i com vivien els habitants en aquell moment? Bueno, d'estos moments del final del Paleolític, que són les ocupacions més antigues que tenim documentades fins al moment en la Cova dels Diablets, doncs tenim justament aquest moment del final, l'últim període del Paleolític, que coneixem com a Sauveterroide, que té uns 12.500 anys. En aquests moments no són poblacions agricultores i ramaderes, com les que ha explicat ara Gustau, sinó que són poblacions caçadores i recolectores. Són poblacions nòmades que viuen en aquest territori. I l'accés aquí no és massa senzill, que diguem. Per què penses que van triar un lloc aquí i no a la vall, que seria molt més accessible? Sí, bueno, el primer que hem de pensar és que nosaltres normalment avui en dia vivim en les valls o vivim en les planes, però aquestes comunitats, aquestes societats caçadores i recolectores, en este cas, esta era la seva casa, era la seva vivenda, i per tant este era el seu entorn. Ells no havien de pujar aquí com hem pujat nosaltres per a veure la cova, sinó que vivien aquí, des d'aquí és des d'on se distribuïen les seues tasques diàries. De fet, la Cova dels Diablets, precisament per estar aquí dalt, en aquesta zona més muntanyosa, està en un entorn molt privilegiat, perquè està a prop de diversos ecosistemes que poden explotar, tant la vall, que no està excessivament lluny, com la zona més abrupta al voltant de la pròpia cova. De fet, això ho podem veure clarament en les restes que trobem, sobretot les restes de fauna, els animals que caçaven, on, a banda dels conills, que eren els animals més habitualment caçats, tenim una distribució prou igual entre les cabres, que serien uns animals, les cabres salvatges, que són uns animals que viuen en entorns abruptes, com en el que es troba la cova, com cérvols també, que justament és un animal que viu més en valls i en zones planes. Per tant, estem veient que des d'aquest lloc podien explotar aquests diversos ecosistemes. I a més dels recursos de muntanya, hem vist que la mar no està molt lluny. També utilitzaven els recursos marins? Sí, efectivament. De fet, creuant un poc la serra, però no molt lluny, arribaríem avui en dia a la línia de la costa. I, de fet, coneixem diversos jaciments en la costa d'Alcalà de Xivert, al Cosebre, d'aquestes cronologies que estan avui en dia en primera línia, en les cales, no? Però tot i això també cal recordar que al final del Paleolític el nivell del mar era més baix, és a dir, el mar estava més retirat. Això succeïa perquè, al contrari del que està passant avui en dia amb el canvi climàtic, on les temperatures pugen i per tant se desfà el gel dels pols i l'aigua va fent que pugi el nivell del mar, en aquests moments estem en un moment de fred.
de glaciació, i per tant és el contrari. L'aigua del mar està congelada i retinguda en els pols, i això fa que el nivell del mar vagi baixant. És per això que el mar estava més lluny. De fet, els càlculs que hem realitzat és que just davant de la Serra d'Irta, en aquests moments, el mar estaria a uns 40 quilòmetres del que està avui en dia. Per tant, una distància prou gran, si comparem, no? en el que podem anar avui en dia a la platja aquí. Això podria ser també un benefici per a aquestes poblacions, perquè 40 quilòmetres per a poblacions caçadores i recol·lectores i nòmades pues no és una distància especialment gran. I, a més, podien aprofitar tota aquesta gran plana que s'obria pues, als peus de la Serra d'Irta fins a arribar al litoral. I suposo que amb totes aquestes excavacions haureu recuperat moltes restes dels diversos períodes. Quines serien les troballes més destacables de cada període? Clar, de la fase en la que la cova s'utilitza com a lloc d'enterrament, tenim una de les coses més importants, que és que tenim a les pròpies persones, les restes de les pròpies persones que vivien per la Serra d'Irta. No? I això és molt important perquè podem fer estudis paleoantropològics, paleopatològics, d'ADN, d'isòtops, en els que podem apropar-nos a la seva dieta, a les seues malalties, a les seues lesions per l'activitat quotidiana, a la seva edat, el sexe, i per a totes aquestes investigacions participa un grup d'investigadors especialitzats en cadascun dels temes. No? I per tant, aquesta és una de les grans valors, un dels grans valors de la cova, el poder directament investigar sobre les poblacions de fa 4.800 anys. Però, a més, aquests enterraments estaven acompanyats d'una sèrie d'objectes, el que hem dit abans d'aixovars funeraris, que ens serveixen als arqueòlegs per a completar el seu mode de vida i les seues eines en les que fem les seues activitats. No? I una de les coses que més crida l'atenció dels objectes que recuperem d'aquest període són les puntes de fletxa, que en concret en la cova dels Diablets són de molt bona factura, uns sílex de molt bona qualitat i d'un tamany gran, i també tenim elements d'ornament, tenim penjolls, tenim algunes ceràmiques, alguna destral de pedra polida, però si parlem d'elements materials interessants que han eixit de la cova dels Diablets, tenim que parlar d'un vas que és del Neolític antic, un vas extraordinari perquè té una decoració molt rica, molt profusa, és una espècie d'amforoide que li diem nosaltres, decorat en fris i en una tècnica incisa impresa, en unes garlandes que el decoren per baix i una sèrie de meandres que el van completant per tots els llocs. Este vas el podrem veure després quan visitem el centre de la col·lecció museogràfica i el podrem veure en directe perquè és realment espectacular. I dels moments més antics del Paleolític? A nivell del moment del Paleolític, els elements que recuperem bàsicament són els elements de fauna, però també, sobretot, més destacable a nivell de cultura material, són les eines de pedra. I dins d'aquestes eines de pedra, dels quals tenim, a més, una bona quantitat, apareixen en una gran quantitat, destacaríem els gratadors, que són l'útil que utilitzaven per a treballar i curtir, adobar les pells, per a fer-se les seues vestimentes o el que siga, però també, tal com passa en moments anteriors, però d'una tipologia completament diferent, les puntes de fletxa, les puntes de projectil, que en aquest cas són simplement unes xicotetes làmines apuntades que servien com a punta de les fletxes que utilitzaven en aquests moments. I heu dit que porteu excavant aquí des del 2020, de manera continuada. Quines perspectives teniu de futur? Aneu a continuar excavant? Bé, ja has vist que hi ha algunes qüestions que, respecte del Neolític antic, estan pendents de resoldre. Tenim que continuar encara incidint sobre les restes humanes, a veure quins nous resultats ens donen. I, efectivament, en els nivells antics del saurometeroide també creiem que hi ha possibilitat de continuar diverses campanyes més per anar completant la informació que tenim d'aquestes societats caçadores i recol·lectores. O sigui que hi ha una perspectiva bona d'una continuïtat d'alguns anys encara. I si parlem de la prehistòria en general, quina seria la importància de la cova dels Diablets per a la nostra prehistòria? És molt interessant el poder excavar aquestes coves avui en dia perquè moltes de les coves, des del punt de vista del calcolític, no s'han excavat en metodologia moderna i aquesta ha pogut ser rescatada, a pesar de l'episodi inicial del descobriment, i després
s'ha pogut excavar en aquestes tècniques actuals, en aquestes analítiques, este ventall d'analítiques que disposem en l'actualitat i d'investigadors que poden col·laborar, i per tant això obreix tot un món de possibilitats d'obtindre més informació. A més, el trobar-se en un àmbit litoral, prop de la costa, també ens serveix com un element de contrast tant en les etapes dels caçadors-recol·lectors com en les etapes dels productors d'aliments, per a veure les diferències que hi ha entre comunitats que estan vivint a l'interior de Castelló i les que estan vivint a la costa, que no és habitual que tinguem jaciments a la costa que puguem investigar. En el que respecta a les ocupacions més antigues, des del Sauveterroide, hem de tindre en compte que és un període molt poc conegut a nivell peninsular, i per tant totes les investigacions, totes les dades que anem extraent són de gran interès per a la comunitat científica i fins i tot podem dir per al públic en general perquè és un moment poc conegut. Per tant, tot el que puguem avançar ens permetrà saber millor els seus modes de vida, per quin territori es movien, quins animals caçaven, i tot això ens anirà omplint una informació que avui en dia està prou buida en aquest moment del final del Paleolític. Molt bé, doncs gràcies per les explicacions. Ara que ja coneixem la cova, doncs anem al Alcalà a veure la col·lecció museogràfica i així podem veure en directe algunes de les peces. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Inés. Adéu. Adéu. Ja hem arribat al Cessal, on es troba la col·lecció museogràfica municipal. Aquí parlarem amb Rafa Ronchera, que és el responsable de la col·lecció. Bon dia, Rafa. Bon dia, Inés, i benvinguts. Gràcies. Només volíem conèixer un poc què és el que poden veure els visitants en aquest espai. Així tenim el resultat de 40 anys de treballs arqueològics així al nostre terme municipal. Són un treball divulgatiu, sobretot per a la gent que ve de fora, perquè conega la nostra història, i també per als xiquets, les escoles i alguna que altra universitat que també ha vingut així. Aleshores teniu coses, no?, des de la prehistòria fins a quin període? Les peces més antigues tenen a veure amb el paleolític, també tenim neolític, bronze, ferro i totes les cultures que han passat, tot el que ha passat per la Mediterrània com a poble costaner que som. I en concret de la Cova dels Diablets, que és la que hem visitat, quins materials teniu exposats aquí? Pues així tenim part dels materials que es van recuperar allí en les escombreres i tot això, i tenen a veure en el moment més antic, el moment documentat, que és el que està representat ahir a la maqueta, i aquest dia de gener de fa 12.500 anys. També tenim la posició, la seva ocupació, la seva ubicació dins del que és el terme municipal, i també, sobretot, el vas incís imprès, que és la nostra joia i el motiu per el que estem orgullosos de la nostra col·lecció. Molt bé, doncs gràcies, Rafa. No, de res. Fins aviat. Amb tot el que hem vist i descobert avui, em queda clar que la Cova dels Diablets és molt més que un punt en el mapa de la nostra prehistòria. Les múltiples ocupacions, en èpoques i amb usos molt diferents, ens parlen d'un espai singular, un espai que ha acompanyat les comunitats humanes al llarg de mil·lennis, oferint refugi per als vius, però també lloc de descans per als difunts. Però aquí no acaba tot. Hem d'estar atents a les noves excavacions per tal de descobrir el que encara amaga aquesta cova.